4, 3, 2, 1. Ahí está la salida de Rusia con esta primera edición del United Marathon Juegos Artificiales de la fase histórica para conmemorar la salida de un día histórico para el atletismo mundial y sin duda para el atletismo en nuestro país. Primera marató nocturna que se pone en marcha. Així d'espectacular va ser la sortida de la primera marató nocturna d'Espanya celebrada a Bilbao, una experiència molt positiva que molt possiblement s'ha guanyat la continuïtat a la capital biscaïna. 4 escalencs, Josep Caparrós, Sergi González, Xavier Pagès i Àngel Torrent, que formen part del club d'atletisme a l'escala Empúries Flama 91, no es van voler perdre aquesta primera marató nocturna. Un total de 1.600 participants van fer un llarg recorregut per Bilbao, Erandio, Leioa i Getxo, amb el Museu Guggenheim com a punt d'inici i final, acompanyats de més de 40.000 espectadors i per la pluja, que de tant en tant feia acte de presència. El primer guanyador d'aquesta marató va ser Thompson Cherogony, originari de Kènia, que va completar la carrera amb 2 hores i 14 minuts, seguit pel seu company Jonathan Kipkojay amb un temps de 2 hores i 16 minuts. L'atleta mundial Chema Martínez, que comptava amb un gran recolzament per part del públic, va acabar tercer amb 2 hores i 17 minuts. Pel que fa a les fèmines, Loli Benítez va aconseguir la primera posició amb un temps de 3 hores i 12 minuts. Els atletes escalencs van finalitzar la cursa amb un registre de temps molt acceptable. Josep Caparrós va ser el primer en arribar a meta, amb un temps de 3 hores i 13 minuts, tot i que cal dir que es va saltar uns 4 quilòmetres al final, doncs el no estar molt ben senyalitzat va equivocar-se de carrer. Xavi Pagès feia un temps de 3 hores i 21 minuts, aconseguint així la posició 212 a la classificació. Sergi González arribava amb un temps de 4 hores i 3 minuts, i finalment arribava Àngel Torrent al voltant de les 4 hores i 23 minuts. Una experiència més que recomanable tant pels atletes com pels espectadors, que en cap moment van deixar d'animar tots els participants, aconseguint que més d'un s'emocionés al sentir-se tan recolzat pels aficionats.